nosaltres, però tu no veure. Ja, ja ho sé. Però mira, no toca. Ah, veus? Guanyem, eh? Una gara l'han dit, a mi que fer el gol. Thank you.
solo Madrid, pues... Yeah.
Pues igual que per dir que no ho calava. Estava federat. Home. M'alegro. Tu ho has fet. M'he parlat amb un fill, no? Li vaig dir, que un xal, és en Alcalà. Diu, està molt bé. Alcalà i Sant Jordi. Diu, és de Valls. I però para, quan ell ja n'hi ha molts de Calans de Valls. I clar, tu vas vindre llavors de Rosal o no sé què. I ens havia de venir. I quina que es va quedar d'un fill? Home, quina hi ha fotos de mon fill, quina fotos de mon fill, del nen. Més que jo. Collons, sí que... Oh, sóc molt amic del nen. Era molt amiga també de la primera dona. Si has de començar a ser amic, amb el meu fill, jo tinc les amigues per tot. Malament. Era pistolero, no tinc un fill, no? Pistolero no, però ja he quan agarrar el missat de responsable, he acabat un altre. Què? A Serena? Malament, què vols o què? Sempre se l'ha de. Què vols o què, gent? Sempre se l'ha de. Doncs què vols o què? No, sempre ara és un pare. Un pare de vici pistolero. Sí, que sí. No, és un pare allò, no és res. No? No, jo, tot va per la boca, la força? No, jo tot molt, molt de debò. Molt correcte, ja. Home, una miqueta follonera el futbol. Home, això sí. Això és un... Però el partit, quan s'acaba, company, va company, tot bé, company? Sí, sí, si ho guanyem. Però, sí, quan el partit diu és tot. Juga el contrari. No res, mira el que de Boros, va. Au, pues, me penso que no tardaré molt a anar. A mi ja va. Jo espero que això... Això anarà al sorteig, Tu veus? No, no, això anarà al sorteig. Ja se n'endú una camiseta de Girona, ara jo ja no vull res. Qui se l'endú? A mi ja tocat. Guarda, com han fet això? No ho sé, que ja ho sé. No sé que estan parlador, que no, jo no he sentit res, jo. Sí, ho han fet tres números. Sí? Tres. Un 400, un 2200 i un 2800. Jo tinc aquí un munt de números. Però sentim per megafonia que tindreu a Manolo. Aquí no sentim res d'aquí, jo. Sí, res. Digues. Ara tindré. No, Nino, dóna'm el de mi, vés-te que no t'ho toca. Vés-te'n tranquil, no t'ho toca. I si no acaba ara, jo m'hi diria. 400? Sí, però tu tinc un 4.000, has arribat tard. Quan no hi ha arribat tant, si aquí hi havia dos, aquí hi havia quatre persones, hi havia d'aquí. Si vol dir, hi ha arribat tant, eh? Home, jo tinc l'humil, l'humil. L'humil? Sí, tu tens mil i xufa i tot. No em pot ser, este negre, el camarlet que m'ha donat aquí. El camarlet, no. De la càmera no s'ha fet, eh? No un mires que per megafonia han dit no sabem a qui tocar, però a Manolo no, ho han dit. Sí, que ja no sé on anar. Tu per aquí no has entrat, tu no has entrat. Passeu! Al descans de res més a l'ordre. Patos, ja heu jugat, nenes, ja? Heu jugat, ja? Tu dormies quan jugava en ell. Vale. Si això n'ha estat aquí. Jo quan he entrat... Thank you.
croata o vero? No, sí, inglés. Sí, sí, sí. El Pou. Bueno, s'ha acabat, ja que s'ha acabat. Sí, sí, entre una espècie de cristiana. Sí, no està. Slate, com és això? Hola. Thank you.
De blancs n'hi ha 12. Que tinc una cosa que cal. El cotxe no ho tinc, eh? El cotxe no ho tinc, no ho puc fer.
que s'ho fan ells. Però no queda igual. No, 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 s'estalvia. Bueno, és que la gent ja no fa la boda, s'ajunten ja. Ja s'ha mort. Ja, perdó, hi ha gent que s'ajunta i no fa boda. Perquè al final una boda t'ha quedat amb 20.000 euros, mínim, o 15.000. Rifa, por si me ha tocado algo. ¿Quiere que no? No, sí, impuesto de tal. Aquí vais. Yo tenía un 400, no, no sé.